en un principi hem vist una molt bona acceptació, el, els tallers han respost, eh, tenint en compte que no tenim cap, eh, cap historial de poder dir hem, hem recollit doncs, tanta gent, hem, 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 aplegat tants tallers o tantes denominacions d'origen, eh, era una miqueta anar a veure què, què passava. La veritat és que l'acceptació que hem tingut dins del sector ha sigut eh, molt i molt bona, la gent en té moltes ganes de vindre a una plaça com Vilanova, ciutat vitivinícola de sempre i, i que ha faltat que ens ho creguéssim una miqueta més, Llavors, eh, ser la primera edició que es munta de la Fira a Temps de Vi amb, amb aquesta magnitud d'ocupar més de 6.000 metres quadrats eh, i que tenim una previsió de, de més de, bueno, de 38 cellers i 38 estants, eh, doncs bueno, esperem que l'acceptació la, tant de públic com de cellers ha sigut bona, doncs només falta que aquells tres dies no, faci, no plogui i puguem tindre la Rambla de, de gom a gom. La ubicació és Rambla fins al carrer Col·legit i plaça de la Vila, on tindrem a la sala de tas, que és, tindrem una carpa, i també disposarem d'un punt d'institucions on tindrem doncs, eh, deu penedès, enoturisme, de promoció de Vilanova i, i l'associació de Temps de Vi. La fira neix de, de voler fer alguna cosa més. Eh, la veritat és que som persones inquietes, som un, un unes persones que sempre ens ha agradat el món del vi i hem anat provant mica en mica i neix de la, de la necessitat que creiem que s'ha de fer de promoure eh, la cultura de, del vi a la zona, ja que és una ciutat, com dèiem abans, vitivinícola i que no ens, no ens hem acabat de creure. Eh, com a tret distintiu, un tret distintiu molt important que tenim a aquesta fira eh, és que tenim la, la sort de poder comptar amb totes les denominacions d'origen de Catalunya exceptuant Déu Tarragona per coincidències amb dates de Fira, amb la qual cosa, de les 11 denominacions més Déu Cava que hi ha, les tenim totes, i, home, sent una, una primera edició, poder comptar i poder dir que tenim totes les denominacions d'origen, que d'una manera o una altra puguin participar dins de l'emmarc de la Fira, doncs creiem que és un, un, valor, molt, un valor afegit molt important per tindre present. Bé, bueno, doncs, durant els actes principals de la Fira tenim una sèrie de testos amb vaixells de 12 metres d'eslora, amb el qual farem uns tastos amb, amb 8 persones diferents i bueno, es farà el tast de port, sortiran a vegades, prenen una copeta de cava veient la línia marítima de, de Vilanova. algun, algun celler presenta producte nou, Eh, i com a novetats que tenim a, a la fira disposarem del divendres a la, a la nit d'un concert que farem a la, a la plaça de les Neus i el dissabte a la nit, eh, juntament amb, amb comerç eh, fem el, el Shopping Night que ja l'any passat es va marcar al marc de, de la fira de novembre i aquest any hem pogut eh, fer una feina conjunta amb la gent de, de viu comerç i promocionar-ho conjuntament per poder fer que, que el dissabte sigui un, un dia gran a la ciutat. El que teníem molt clar és que en volíem fer una segona edició per consolidar també doncs, aquesta, aquesta energia que està agafant el comerç de Vilanova i una miqueta doncs, consolidar-nos com a capitalitat comercial i aquesta actuació que fan sobretot les capitals de província, doncs pensar que la segona edició eh, ens ajudaria a consolidar-ho i més en l'àmbit de l'estiu, que és on nosaltres tenim el major atractiu, que és a la, la platja, tot i fer-ho a la zona de centre, que és la zona on tenim la major concentració de botigues cadascú es planteja la, la Vilanova Shopping Night en una línia diferent, per tant, serà molt interessant fer el recorregut per, per, per visitar quines són les, les oportunitats, ofertes o promocions que ofereix cada un dels establiments i, sobretot, agrair i remarcar l'interès que tenen en, en, en com s'està movent cada una de les botigues per oferir alguna cosa realment especial aquesta nit. I, a més a més, aquest any, com a novetat, el que fem és portar diferents autocars de Sitges cap al cap dissabte, cap als hotels diguem, del turisme, turisme de Sitges cap, a, cap aquí a Vilanova. Llavors ens pensem que, com que serà un èxit, o esperem que sigui, o tingui molt bona rebuda, amb molta acceptació, probablement serà mereixedora de, de tornar-se a repetir en, en, el, en el context de l'any que ve. L'edició de l'any passat va ser un èxit, sobretot per la relació que vam arribar a tenir a les botigues amb la gent, una relació diferent al que és l'habitual, que és la de la compra-venda. No? Eh, el que sí que s'havia de millorar era el tema de la venda, <laughs> perquè vulguis o no, Eh, totes aquestes activitats són activitats de branding, perquè la gent entengui doncs, què, què és el que està passant aquí a la ciutat, perquè nosaltres la gent se senti lliure d'entrar a les nostres botigues en un context diferent i per tant conèixer la feina que estem fent i el producte que estem tenint, però sí que és veritat que, que ens preocupava massa i hi ha llavors que, que hi hagués gent, no? d'aquí la, la quantitat d'activitats que hi ha a fora de, de la ciutat. El que fem bé, és que no, no diversifiquem molt, és a dir, fora de, de, de donar una miqueta d'ambientació a la ciutat, no ens centrem en coses que dispersin a la gent de visitar les botigues. Llavors ara l'únic que hem de millorar és precisament l'activitat de compra, perquè no hi va haver -hi botigues que van treballar durant l'edició d'hivern i hi va haver d'altres que van tenir ple però que no es van centrar en el tema de, de la venda.